El districte de Sant Martí va arribar a haver fins a 4 cotxeres d'autobusos. La més antiga va ser la de Lutxana. Allà es va constituir la primera companyia pública de transport de la ciutat. Aglutinó a tot el transport que havia en la ciutat de Barcelona, que havia multitud d'empreses, i con ello surgió Transporte de Barcelona. Durant un temps a la cotxera van conviure els tramvies i els primers autobusos, que eren de 2 pisos. Era uno de los centros donde se fabricaban este tipo de vehículos. Fuimos pasando de un sistema de transporte de tranvías a un sistema de ACLOS, que eran trolebuses con cables, y posteriormente pues empezamos a eliminar los troles y empezamos a circular con los famosos Pegasos, Chausons, de alguna manera cambiando la historia y el panorama de la ciudad. Tot i ser la cotxera pionera de la ciutat, Lutxana era un centre petit. Acollia només un centenar de vehicles, però hi treballaven més de 500 persones, ja que a les instal·lacions hi havia tots els serveis de transports de Barcelona. El edificio que tenemos aquí detrás eran las oficinas de personal, administración, liquidación, billetaje, y luego lo que era la cochera eran unos depósitos donde se encontraban los vehículos y los talleres. Pues calculamos unos 200 empleados de conductores, otros 200 cobradores. Y de mecánicos, pues podíamos poner un 40% de la plantilla, o sea que teníamos 100 mecánicos. Lutxana va ser la primera cotxera que es va obrir a Barcelona i la darrera que es va tancar a Sant Martí. Va deixar de donar servei als anys 80, però va conservar les oficines. Va tancar portes definitivament l'any 2007.